Hola, bona nit, benvinguts a l'espai de l'entrevista, una nit més. Avui tenim amb nosaltres Roger Vila. Roger Vila és investigador i entomòleg i ara ens explicarà què és això de l'entomologia i a quina part de l'entomologia en concret es dedica. Bona nit, Roger. Bona nit. La primera pregunta és evident, ja l'he anunciat. Sí. Què és això de l'entomologia i exactament què és el que fas tu? Molt bé. Mira, l'entomologia és la part de la ciència que es dedica a estudiar els insectes. I dins dels insectes jo m'especialitzo en les papallones. Les papallones, el nom tècnic són lepidòpters, i llavors els que ens dediquem concretament a les papallones ens diem lepidopteròlegs. Difícil. Sí, difícil, lepidopteròlegs. Sí. I exactament per què t'especialitzes en papallones i no en paneroles o en qualsevol altre espècimen? Sí. Bueno, com tothom, doncs, tenim una història darrere, i en el meu cas, doncs, des de nen, tinc la passió per les papallones, que no sé realment d'on ha sortit, però des de ben petit ja només recordo que sempre m'han encantat. Ja col·leccionava les papallones i les estudiava de molt petit. Tinc papallones a casa que les havia preparat doncs, de quan tenia 9 anys i ja portava temps entusiasmat amb allò, perquè primer vaig haver d'aprendre a aconseguir llibres, que en aquella època no era tan fàcil, que els meus pares me'ls compressin i després doncs, començar a aprendre com les havia de preparar per tenir-les en caixes, a l'època en què em dedicava més a col·leccionar, no? Que és una forma... Sí, que amb 9 anys ja eres membre de la societat catalana, no? Exacte. Després també vaig descobrir exacte que hi ha una societat a Catalunya que es diu Societat Catalana de la Lepidopterologia, que molta gent que està interessada en el tema doncs, es reuneix en aquesta societat i doncs, es fan activitats i conferències, i esclar, en aquell moment doncs, va ser descobrir això, va ser un gran impuls per mi, per poder veure que hi havia gent que es dedicava a això i que també m'ensenyessin. D'alguna forma hi era el nen no? que anava en aquestes reunions i clar, allà vaig aprendre molt. No, no hi havia més nens? Eres tu l'únic nen o hi havia més...? En aquells moments era el més jove, em sembla, sí. Molt bé. O sigui, la teva imatge quan eres petit podria ser aquella amb el salacop potser i la xarxeta per caçar papallones? Sí, però no només de quan he patit, tota la meva vida, la meva imatge de mi mateix és amb el caçar papallones i darrere les papallones pel camp, sí. Quin objectiu, quan comences a... Ja has comentat que no saps ben bé d'on et ve aquesta passió per les papallones, però quan comences a aprendre com obtenir les papallones, com guardar-les, com omplir les parets de casa teva de papallones, amb quin objectiu ho fas? Amb l'objectiu d'estudiar-les? Quins són els primers passos en aquest sentit? Mira, és un procés que molta gent que avui en dia ens dedica a això, més o menys hem seguit tots. Des de nen primer et fascina la natura, t'encapritxes d'algun grup en concret, en aquest cas les papallones, i tens l'afany d'agafar-les i de tenir-les i de saber com es preparen i de veure com de diferents són aquest color, llavors de mica vas aprenent els noms i vas veient, per exemple, que aquesta no l'havia vist mai, que aquesta, quan vas sabent una mica més de què es coneix sobre el tema, veus, per exemple, que has fet un gran descobriment un dia, un gran descobriment doncs, a nivell local, per exemple, que doncs, en aquesta comarca no s'havia vist mai aquesta papallona, d'acord? I d'aquesta manera, doncs, per entendre, doncs, vas aprenent i enganxant-te. I normalment es comença molt des del col·leccionisme, d'acord? I hi ha gent que continua amb això, i en el meu cas, per exemple, he anat derivant més cap a la biologia més dura, per entendre'ns, en el sentit que avui en dia utilitzo tècniques modernes per estudiar les papallones, d'acord? Utilitzem genètica, utilitzem modelitzat de les distribucions per saber exactament on es podrien trobar potencialment, els canvis climàtics com els afecten, coses d'aquest tipus. Utilitzem tècniques de morfometria, que vol dir no només veure que són diferents, sinó ja pots arribar a mesurar coses molt fines i mitjançant estadística pots veure diferències molt petites que a cop d'ull no veuries clarament, d'acord? Doncs, d'aquesta forma, jo ara he deixat el col·leccionisme més recreatiu, per entendre'ns, i ara em dedico a col·leccionar, però amb fins més científics, en un altre sentit. I és que, per estudiar les papallones, la seva genètica,
no pots fer-ho amb papallones que hi ha en col·leccions des de fa molts anys, perquè hi ha molt bones col·leccions, per exemple, al Museu de Ciències Naturals de Barcelona, hi ha col·leccions històriques, tots els aficionats doncs, tenen col·leccions, però aquests exemplars, el seu ADN ja està degradat. Llavors, no serveix per fer estudis més moderns d'ADN o de DNA, d'acord? Llavors, el que cal és tornar-les a agafar i conservar-les en etanol, que és una forma de que es conserva el DNA. Llavors, en aquest sentit, estic creant una col·lecció de mostres en etanol. I això és el que em dedico. Que tenies a la paret, ara passa. Bueno, les conservo, òbviament, i m'agrada molt mirar-les, però ara, també per falta de temps, perquè no es pot fer tot, doncs ara m'estic concentrant molt en crear una col·lecció de papallones per estudi del DNA. Quan, conforme et vas fent gran, acabes d'estudiar, què estudies? Biologia? Sí. Què és el que acabes d'estudiar? Sí. Jo, ja des d'abans de començar la universitat, tenia clar que em volia dedicar a les papallones. Llavors vaig fer biologia, vaig fer 3 anys de biologia, i en aquell moment vaig tenir la sensació de que potser no em podria dedicar a això, que era més aviat un hobby. Estava a la Universitat Autònoma de Barcelona i no vaig veure cap model de ningú que es dediqués professionalment a això. Aquí a Catalunya no hi havia ningú dedicant-se als papallones professionalment. I vaig pensar que això no em podria viure en el futur i em vaig també emocionar amb moltes altres coses i vaig acabar dedicant-me a la bioquímica. Llavors vaig fer la carrera de segon cicle de bioquímica i vaig fer un doctorat de 5 anys de bioquímica estudiant doncs, l'estructura de les proteïnes en concret, no? I utilitzant tècniques com ressonància magnètica nuclear i coses d'aquestes. I després dels 5 anys al laboratori fent aquestes tècniques espectroscòpiques, jo continuava amb el cuquet de les papallones i tenia moltes ganes de sortir al camp i de tornar a veure les papallones, ho feia quan podia, però vaig adonar-me que quan acabava la carrera, el doctorat, vaig adonar-me que si no feia el gir en aquell moment, ja, com per dir-ho d'alguna manera, ja no ho faria mai més, no? Perquè et vas especialitzant, i era una mica la meva última oportunitat per intentar redirigir la meva carrera cap a la lepidopterologia, no? I en aquell moment sí que vaig aconseguir-ho fer, va costar molt, vaig apostar molt per fer-ho, vaig passar un any sense feina, totalment, i en aquell temps tampoc teníem atur, els que eren becaris, és a dir, que va ser una mica un desastre, però un any d'enviant mails a tot el món, al final vaig aconseguir anar de postdoc a Harvard amb una beca de 2 anys. No? I després ja allà m'hi vaig acabar quedant gairebé 4 anys, pràcticament. És una mica... A dedicar-me, sí, a dedicar-me als papallones, precisament. Vull dir que va ser va ser un somni per mi, realment. És un continu, no? El fet que per estudiar o per treballar segons quins temes hagis de marxar a Harvard o on sigui. Sí, sí. Què estem fent malament en aquest país perquè la gent que vol dedicar-se a les investigacions hagin d'acabar marxant fora? Crec des del teu punt de vista, que ho has viscut. Sí, sí. Crec que el fet d'haver de marxar fora és molt bo, en el sentit de que s'aprèn moltíssim anant a fora i d'alguna forma en el procés d'un científic és molt imprescindible passar temps temporades a fora. Això ve molt amb la feina i gent de tot el món ho fa. És a dir, no som l'únic país que la gent va fora. El problema és poder tornar i poder anar i tornar amb garanties. És a dir, no anar-te'n, llançar-te a la piscina, si ho aconsegueixes anar-te'n amb diners i no saber mai més si tornaràs, que és el que passa, de fet. Jo mateix tenia la idea d'anar i tornar i vaig estar a punt de quedar-me, però al final sí que vaig aconseguir tornar, però les possibilitats allà eren infinitament superiors a les d'aquí. Et tornes aquí amb una beca d'investigació de l'ICREA, no? Si no tinc mal entès. Exacte, sí, que són 5 anys d'investigació. 5 anys per investigar. Que va acabar fa pocs mesos. No, de fet, encara la tinc i s'acabarà d'aquí uns mesos. D'aquí uns mesos. Sí, sí. Exactament, sí. Quina era la teva investigació amb aquesta beca? Doncs, en aquest punt de la carrera, quan ja tornes, el que es demana de tu és que ja creïs el teu grup de recerca, com a investigador independent totalment, d'acord? I és el que he fet. I m'he dedicat doncs, a crear el primer grup a Catalunya que ens dediquem doncs, a estudiar les papallones amb tècniques modernes de genètica, per exemple. I això és el que he estat fent, crear un grup de recerca i aconseguir doncs, demanar els projectes que t'aportin diners
i aconseguir que els estudiants que vinguin doncs, tinguin un finançament també i dirigir-los perquè aconseguin les seves pròpies tesis doctorals. No? I aquest finançament, per exemple, d'on ve? Sempre d'administració pública, la indústria privada o l'empresa privada està interessada en aquest tipus d'estudis? Tenen alguna, poden tenir en el dia a dia de tots nosaltres aquest tipus d'estudis algun tipus de repercussió? Perquè els que no entenem o els que no... Ens queda massa lluny això, pensem a vegades, podem pensar, bueno, i quin sentit té estudiar les papallones? I segur que en té molt. Ara ens has d'explicar quin sentit té. Mira, la major part del finançament ve d'entitats públiques. Això en general a tot Espanya és així per qualsevol tema. Especialment en la ciència bàsica, que les aplicacions de la ciència bàsica sempre són molt més difoses i molt més a llarg plaç. Són importants, però molt a llarg plaç. Llavors no tenen una aplicació directa que tingui repercussions econòmiques clares. D'acord? Per tant, sí que la majoria són de fons públics. També hi ha fundacions, per exemple, nosaltres ara tenim un projecte de la Fundació BBVA que és per fer estudiar la biodiversitat de les papallones a Colòmbia. No? És un projecte de 3 anys que ens aporten fons perquè els invertim a Colòmbia a fer això. I per què és interessant estudiar les papallones? Doncs bé, té moltes implicacions per entendre la biodiversitat que ens envolta. No? Anava a dir que tenim, però és que no la tenim nosaltres, vull dir, més aviat ens té ella a nosaltres, però que ens envolta. I per tant, quan un cop la coneixem la podem conservar. És a dir, de cara a conservació és molt important. I també de cara, per exemple, a entendre plagues o sabem que hi ha moltes espècies que es converteixen en plagues perquè són invasores, han arribat aquí, i això amb insectes és molt comú. Per exemple, com a papallones, podem parlar de la papallona, la plaga del gerani. És una papallona de Sud-Àfrica que va arribar a les Illes Balears i de les Illes Balears va saltar a Barcelona i avui en dia està a tot el sud del Mediterrani, en pocs anys, des de l'any 90 i pico. És a dir, que és una espècie invasora que s'ha extès molt ràpid. Llavors és molt important que hi hagi algú que es dediqui a estudiar aquests organismes per, en una eventualitat d'aquest tipus, doncs sàpiga què es pot fer, quins són els processos típics d'una espècie invasora, perquè pugui predir com s'expandirà, per exemple, o quines mesures poden prendre. No? En conservació és molt important també, perquè això potser seria l'aspecte més important. No només per conèixer el que tenim, sinó ja com el següent pas per conservar-ho. Realment les papallones, això és un altre punt important, un altre missatge, és que estan patint molt per moltes causes. Destrucció de l'hàbitat, l'agricultura intensiva els afecta moltíssim, tot el tema de plaguicides i pesticides, això moltíssim també, i herbicides també. I per altra banda el canvi climàtic. El canvi climàtic també les està afectant moltíssim perquè és molt ràpid i tot i que les papallones volen i poden més o menys anar a les zones, pujar a les muntanyes que s'està més fresc i anar més cap al nord on també es van mantenint amb els llocs on elles estan adaptades, clar, moltes quan arriben a dalt de tota la muntanya ja no poden anar més amunt. Llavors en aquella muntanya s'extingeixen. I aquí tenim molts exemples, per exemple el Montseny. El Montseny, jo quan era petit trobava una espècie a un lloc concret, per exemple a Collformic, anava allà i trobava una espècie. I avui, que estem parlant de 15 anys després, per exemple, o 20 anys després, les trobo doncs, 200 i pico metres més amunt, només. No? Allà comença, molt més amunt. I espècies que estaven a dalt de tot, doncs avui en dia no hi són. No poden pujar, no poden pujar més. Llavors s'han extingit el Montseny i encara queden poblacions al Pirineu i altres zones que sí que poden pujar més amunt.